Benvingudes, benvinguts a l'entrevista de Mataró Ràdio. Aquest dissabte, Tiana es posa dolça i celebra la primera trobada del món artesà de la Melmelada, a la plaça de la Vila. El dissabte, un punt de trobada, com dèiem, per als artesans que es dediquen a l'elaboració de melmelades, però també per les persones que doncs, els encanta aquest producte. Per parlar-ne, ens acompanyen les persones que passem a presentar-los. En primer lloc, ens acompanya la Jèssica Rando, que és la regidora de Comerç i Relacions Veïnals de l'Ajuntament de Tiana. Molt bon dia, benvinguda. Bon dia. I també la Cristina Martorell, que és artesana, elabora melmelades, va crear l'any 2014 a Tiana Melmelària, i ara en parlarem de tot plegat. Molt bon dia, benvinguda també. Bon dia, moltes gràcies. Bé, dèiem que aquest dissabte Tiana es posa dolça, no?, i posa en marxa aquesta trobada del món artesà de la melmelada. Clar, de melmelades n'hi ha de moltes classes i, a més, com ho diríem, de moltes qualitats. I moltes vegades el que sembla més fàcil és allà anar al súper i agafar el primer pot que trobes i, clar, no és el mateix això que una melmelada elaborada artesanalment en un obrador com, per exemple, el que regenta la Cristina Martorell. És així? Correcte, sí, sí, sí. Moltes vegades anem al súper i tenim diversos tipus de melmelades. Ja d'entrada és molt difícil trobar una melmelada artesana en un supermercat, això ja d'entrada, perquè l'elaboració és molt, molt petita. Per tant, és una elaboració artesanal i en el meu cas, per exemple, jo faig uns 12.000 pots l'any. Però vull dir, això és impossible que jo pugui abastir un supermercat amb la quantitat de producte que venen. Però sí que és important ensenyar a la gent quin tipus de producte és i que sàpiguen triar entre una bona melmelada i una melmelada bastant industrial que acostuma a ser colorants, saboritzants i a vegades amb sort un 3% de fruita, a vegades. Molt bé, cosa que no passa en les melmelades artesanes, eh? No, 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 les melmelades artesanes són 100% fruita i porten doncs, la pectina que li aporta, que és un gelificant, que ajuda a lligar, és la poma, el suc de llimona és el conservant natural i a part porta el sucre per poder confitar la melmelada i ja està, i la fruita. La Cristina Martorell va crear l'any 2014 Melmelària a Tiana, que és un obrador artesà d'elaboració de melmelades i a més, si no vaig errat, també hi fan una mica com tallers d'elaboració, això també de tant en tant es fan? Sí, sí, sí. Normalment un cop al mes acostumo a fer un taller amb la fruita i verdura de temporada, perquè això ha sigut una cosa clave des de l'inici de Melmelària, que va ser treballar amb fruita i verdura de temporada i de proximitat. Doncs busco quina és la fruita de temporada aquell mes i acostumo a fer un taller per ensenyar doncs, a fer melmelada. També tenim una miqueta d'hort a la banda de darrere a casa, per tant, si tenim el producte a l'hort, el anem a buscar, el portem a l'obrador, elaborem la melmelada que s'emporten i quan acaben de fer el taller, doncs, fan un aperitiu i se'n van a dinats i tot. El 2014, com dèiem, la Cristina Martorell crea Melmelària. Li ve de tradició familiar? Li ve de la passió per la melmelada? D'on ve aquesta, la creació de melmelada? Això és una incògnita. És com saber qui va ser primer, si l'ou o la gallina. Jo havia treballat de mestra d'escola Bressol, aquí a Mataró, precisament, i mentre estava treballant a l'escola m'agrada molt l'hort i com que tenim una miqueta d'hort a casa, doncs vam dir, va, bé, anem a plantar alguna cosa que sigui pròpia d'aquí del Maresme. I vam plantar maduixeres. Clar, van sortir moltíssimes maduixes. Ostres, què faràs amb tanta maduixa? Doncs, mira, el meu home va dir, fes una melmelada. Jo no havia fet mai a la vida una melmelada. Vaig tenir que buscar a veure com es feia. I lo típic, quan fas coses que ho acostumes a regalar a la família, als amics, ai, que bona, fes-ne una altra, doncs mira, fes-ne una altra fins avui. Jo sempre ho dic, aneu en compte amb el que planteu, perquè no se sap mai com pot acabar la cosa. Molt bé, des de plantar aquestes maduixeres a l'hort de casa, neix a Melmelària i de Melmelària neix també la possibilitat de tirar endavant aquesta trobada, aquesta primera trobada del món artesà de la melmelada a Tiana. Clar, això, la Jèssica Rando, que és la regidora de Comerç de l'Ajuntament de Tiana, diu, home, això és oli en un llum, no? Perfecte, perquè ens serveix per promocionar una activitat que ja està arrelada des de fa 10 anys a Tiana, però també per fer aquest punt de trobada del món artesà i, de passada,
a bodes en convides, per promocionar també el que és el municipi Tiana i el seu comerç i la seva restauració. Correcte. Quan vam tenir la reunió amb la Cristina, ella havia fet molt bé els deures i vam trobar una molt bona iniciativa perquè de manera directa es potencia el comerç de Tiana, els productes de proximitat i el món artesà, que per nosaltres té un gran pes. Uh-huh. Això serà aquest dissabte a Tiana. Uh-huh. On es fa? Al mig de la plaça de la Vila. Vam creure que aquesta trobada tenia que tindre un lloc molt emblemàtic i es fa just al mig de la plaça. Venen 21 paradistes, hem distribuït l'espai amb els serveis tècnics i ja està. Clar, una de les característiques també d'aquesta trobada és que no és d'artesans de proximitat del territori, sinó que abasta tot el que és el Principat i també crec que les Illes Balears, i Andorra, no? Tot Catalunya, Illes Balears i Andorra. Uh-huh. Com s'engendra aquesta trobada, aquest esdeveniment? Com neix? Bueno, la iniciativa va ser totalment de la Cristina, ella va contactar amb tots i demés i a nosaltres ens ho va presentar. El paper que ha tingut l'Ajuntament és organitzar la logística d'aquest acte, buscar-li un indret o un lloc, un espai on creguéssim que era adequat tant per participants com els assistents a l'acte. I justament com estàvem treballant un pla de salut a Tiana, un dels requisits o un dels objectius que marca aquest pla és fomentar el menjar saludable. Doncs bé, era el millor moment per poder potenciar aquest producte, que com deia la Cristina, quan tu vas al supermercat i veus l'etiqueta de les marmelades són altament ensucrades i quan tastes una marmelada artesana veus que és tot el contrari. A més, és un producte que l'associem només per l'esmorzar del matí a grans trets. I avui en dia no, avui en dia aquestes marmelades són tan diverses que es poden complementar amb una dieta mediterrània a qualsevol àpat. Vull dir, al dinar, al sopar, tu pots fer combinacions. Llavors, era un moment molt àlgid per poder portar a terme això. Un altre dels requisits que ens marcava el pla de salut era fomentar les relacions socials entre nosaltres. Clar, Tiana encara és un poble. Que tu vas pel carrer i contínuament vas saludant a gent perquè té aquesta essència de poble. Clar, fer una trobada així el que fa és que et vingui un públic molt divers i que vegis a veïns que potser fa dos dies que no el veies i et pares amb ell, compres el producte, petes la xerrada. Per tant, tot era positiu. Mm. Ens ho va posar molt fàcil la Cristina, la veritat. I com s'aconsegueix que vinguin 21, comptant malària també, però que vinguin també 20 artesans més a explicar les melmelades que fan i a mostrar-les, no? La veritat és que jo sóc la primera sorpresa, perquè pensa que a la majoria ni els conec, ni els he vist mai de la vida, ni saben qui sóc jo. Per tant, al mes d'agost vaig fer un llistat d'artesans i artesanes, en tenia una trentena, i vaig començar a trucar, un per un. Escolteu, sóc aquesta persona, estic a Tiana, faig aquesta trobada, els hi vaig explicar una mica un per un, i n'hi va haver qui sí, es va apuntar de seguida. La veritat és que la resposta ha sigut boníssima. Jo sóc la primera sorpresa en saber que una persona que ve d'Andorra, que ha de fer un trajecte de 4 hores per venir a Tiana a la trobada, o la persona que ve de Mallorca, per exemple, que agafarà el vaixell demà al matí, arribarà al vespre i dissabte participarà. Vull dir, jo supercontenta i, bueno, molt bona resposta. La veritat és que molt bona resposta per part de tots. Com estarà distribuït? Com que hi haurà parades? Com seran aquestes parades? Estaran totes una al costat de l'altra? Hi haurà espais? Com funciona? Hi haurà espais també per poder... Clar, això haurà funcionar pràcticament tot el dia. Si algú ve a visitar Tiana i a visitar la trobada de melmelades, també pot aprofitar per quedar-se a dinar? Sí. Això està situat en el centre del poble. Hem distribuït des de serveis tècnics a l'espai, són amb unes carpes, estan una al costat de l'altra distribuïdes. És una zona que engloba tota la plaça de la Vila i un carrer peatonal. A més, la Cristina també va contactar amb dos food trucks per poder fer un mos i justament a la mateixa plaça hi ha un bar, a part de tots els restaurants que existeixen en el poble. Per tant, es poden venir, passar tot el dia o tot el matí en allà i quedar-se a dinar, evidentment. Hi haurà taules i cadires perquè la gent pugui seure tranquil·lament al migdia, esmorzar, dinar... Es podran fer tastets de les melmelades que s'exposen? Oh, i tant. Sí, suposo que una mica aquesta és la gràcia, no? Uh-huh. Poder tastar, tenir l'oportunitat de poder tastar productes que venen de tan lluny, no?
Jo els he demanat, sobretot, que portin productes que siguin representatius del seu territori. Per tant, si a Tarragona es conrea un tipus de verdura, doncs la trobarem, tenim l'oportunitat de trobar-la, que d'altra manera potser no tindríem aquesta oportunitat, no? I sí, cada paradista posarà diversos sabors per tastar i penso que serà un festival allò de degustacions. Quin és el secret d'una bona i saludable melmelada? El principal és la fruita. La fruita és la base i ha de ser fruita de proximitat, òbviament, i de temporada, sobretot, perquè és la fruita que està en el seu punt òptim de maduració. Moltes vegades a l'estiu venen moltes fruites de cop, doncs és un moment ideal per aprofitar i fer una bona melmelada. És sobretot la fruita i després doncs, l'estoneta de cocció i bàsicament utilitzar bons productes, està clar. Deia abans la regidora que les melmelades ja no són només avui en dia un producte que posem a la llesca de pa torrat el matí per esmorzar, sinó que poden servir per molts altres àpats al llarg del dia i per molts altres usos culinaris. Jo sempre intento que la gent vagi una miqueta més enllà del típic pa amb mantega i melmelada. Penseu que amb una melmelada es pot fer una vinagreta meravellosa per una amanida. Per exemple, ja no parlem dels formatges. Les melmelades mariden meravellosament amb qualsevol tipus de formatge. Però és que pots utilitzar melmelades per cuinar, per una carn, per un peix. Per exemple, jo faig melmelada de pèsol del Maresme. Com que estem al Maresme, utilitzo melmelada de pèsol del Maresme. És meravellosa posada sobre d'un trosset de peix en cru i al forn. Els mateixos sucs de la melmelada couen el peix de sota i queda fantàsticament bé, també. Vull dir que hem d'anar una miqueta més enllà del pa amb mantega, ser una mica originals i deixar-nos anar, que la cuina és això. Com pots veure, tot aquest món artesà ho viuen amb tanta passió que en el moment que vagis a comprar una melmelada, ells mateixos t'expliquen i et donen possibilitat de receptes de com introduir-ho en els nostres plats per portar una dieta mediterrània saludable en el nostre dia a dia. Insistint en això, amb el pla de salut de Tiana, amb aquesta dieta mediterrània saludable a la qual incorporem la melmelada. La melmelada artesana, però, allò que dèiem. Perquè, clar, moltes vegades hi ha molta gent que diu ui, les melmelades, ui, que no van massa bé perquè si hi ha massa sucres, massa dolces... Això, a les melmelades artesanes, es controla molt i no cal que hi hagi una quantitat immensa de sucre. No, que va. I a més també en faig sense sucre. Per tant, és la mateixa fruita que tu pots tenir el calaix de la nevera de casa, cuita i ficada en un pot. O sigui, més sano pot ser. Vull dir que hi ha moltes opcions per poder triar. Moltes opcions per poder triar. I això ho tindrem aquest dissabte a Tiana, a la plaça de la Vila, amb aquestes 21 parades d'obradors artesans de melmelada, que, clar, deia una mica la descoberta que ha fet la Cristina a través de buscar productors artesans de melmelada, d'aquesta diversitat que tenim al territori, també, no? Això està molt bé. A vegades pensem que les melmelades pràcticament només són els grans elaboradors, no? Les grans indústries de la melmelada. En canvi, repartits pel territori tenim molts altres productors, que es deu passar amb això, i amb molts altres productes, segurament. Sí, no, i ha sigut molt maco, a més, perquè en certa manera m'ha anat fent com una miqueta de xarxa. A vegades que parlem, és competència. No són competències, són companys de professió. I entre nosaltres hem anat fent una miqueta de xarxa. O sigui, m'han anat passant contactes d'altres petits artesans que potser jo no hagués arribat a conèixer-los. I he pogut contactar amb ells gràcies a que un altre company m'ha passat el telèfon al contacte. O sigui que... Parlem de la promoció de la vila, de Tiana. Perquè Tiana també es fa moltes altres activitats al llarg de l'any. I parlem una mica d'això, no? De com promocionar el territori, de com promocionar el comerç local, la restauració local, i convocar esdeveniments d'aquestes característiques té també aquesta intenció, no? Què es fa al llarg de l'any en aquest sentit, no? Mira, nosaltres el TAS Tiana, que és un TAS de vins i de gastronomia, sovint tenim un públic exemplar, els fa durant 3 dies, i no, ara ja no et sabria dir quin dia és el més òptim. La Cristina també ens participa en el TAS amb marmelades salades.
Habitualment era el divendres i el dissabte, els dies que tenien més auge per la gent de fora, que es venia a conèixer el municipi, però pues ara el diumenge jo crec que és igual de fort que els altres dies. No? Diumenge també hi ha molt de moviment. Sí. Era el dia destinat a la gent de la Tiana, però... Mm. Llavors, per Nadal també fem fira al carrer, amb productes típics de Nadal. Bueno, aquestes dues fires són les més emblemàtiques. A part, cada dissabte, el primer dissabte de cada mes, es fa una fira al carrer amb productors que venen també de fora per incentivar el poble. Anem fent petites cosetes perquè a Tiana ens agrada molt sortir molt al carrer. Fem barrejats amb cultura, fem Tiana Negra també. Cada quan fa aquestes parades que es posen al carrer? El primer dissabte de cada mes. Primer dissabte de cada mes, I normalment sempre hi ha un espectacle o de música o de circ o d'algú pels nens, també. Clar, Tiana és un poble, encara conservem l'essència de poble i ens agrada molt sortir al carrer i fer les relacions socials i de més. Llavors, ja que vas a la parada, a aquesta fira, a conèixer parades noves que et poden portar sobrassades de Mallorca i de més, aprofites i surts a comprar a les botigues locals. Mm-hmm. Molt bé. Dissabte, com ho tenim això ara? Dius que hi ha alguns productors, clar, els que venen de lluny, com ja han de començar a fer les maletes, segurament, no? Però clar, tenim productors, tenim obradors de tot el territori dels Països Catalans, dèiem, i llavors també de les Balears i d'Andorra. Sí. Com està la logística ara mateix? Com funciona? S'està ja treballant, se sap quins productes portaran, com funcionarà tot plegat? Mira, la veritat és que serà una miqueta sorpresa. Suposo que també està bé deixar un espai per la sorpresa, no? Doncs jo els hi vaig demanar que portessin productes, però sobretot que fossin productes elaborats per ells i elles. Per tant, igual podem trobar melmelades, òbviament, perquè tots fan producció de melmelades, però segur que trobem un codonyat boníssim, dolç de fruita, les galletes d'oli que dèiem de la noia que ve de Mallorca, i fins i tot una de les artesanes em va dir que ella conreava safrà i que s'hi podia portar una miqueta de safrà. Dic, bon, i tant, és un condiment per una melmelada perfectament. Vull dir que jo suposo que hi haurà altres petits productes també que van acompanyats de les melmelades. Però serà sorpresa això, no ho sabrem fins dissabte al dematí. Molt bé. Aprofitem, tenim un expert amb nosaltres perquè ens tregui d'aquest debat, d'aquest dubte que tenim moltes vegades de melmelada, confitura, ara també ens ha afegit el codonyac. Quines diferències són? Perquè moltes vegades confonem la confitura amb la melmelada i la melmelada amb la confitura. És molt senzill. La melmelada és triturada, la confitura té trossos. Fins. Ja està. Vull dir, és que quan obriu un pot i trobeu que té trossets, allò és confitura. I si és triturada, és melmelada. No hi ha més secret. Molt bé, claríssim, eh? Sí, molt bé, molt bé. Ell simplifica molt, però jo torno a insistir, la Cristina va començar, com ja ens ha explicat, d'una manera molt simple, no? Amb casa seva, amb un excés de maduixes i de més. Avui en dia és un potencial en el món artesà. I ella ho explica amb una naturalitat... I quan parla de marmelades, a la meva ment, el primer que em ve són les típiques que puc trobar en una gran superfície, no? Préssec, taronja, no sé què. Ella fa marmelades de tot. No sé, l'última o una de les últimes que ens va fer per Tiana Cultura va ser de vi negre, que ho veníem parlant avui en el cotxe. Cristina, ens pots fer una marmelada que sigui el més fosca possible? Doncs de vi negre. De vi negre. Jo no n'havia sentit mai a la vida. Llavors, ho tenen tan interioritzat que cada artesà m'imagino que portarà el seu producte i possiblement no n'hi hagi ni de repetits, o potser sí, però vull dir, ells ho tenen molt interioritzat, tot això. A veure, com es fa una melmelada de vi negre? Perquè, clar, aquí la fruita on la tenim? La base és poma. És una base de poma. Llavors el que faig és bullir el vi amb la poma i les espècies. Ho deixo reposar 24 hores, l'endemà separo la poma per un costat, el vi per l'altre, faig un almíbar amb el vi i afegeixo la poma. Ja està. I després confitat i en un moment es fa. Exacte. En un moment es fa. Això és molt fàcil dir-ho, una altra cosa és fer-ho, no? Però des de que elaborem una melmelada fins que la podem consumir, quant de temps ha de passar? Jo sempre recomano que deixem reposar una setmaneta. A vegades, quan ve la gent a fer els tallers, gairebé que obre el pot en calent i ja quasi... Quan arribi a casa me la menjaré. No, deixa-la reposar una setmaneta, per lo menys. Perquè si tots els sabors, tots els aromes es van integrant... No? Clar,
Una marmelada és una miqueta com un bon vi, no? Està bona, acabada de fer, al cap d'un mes encara és millor i al cap de 3 mesos doncs, encara s'ha assentat més i és molt més bona. Però, bueno, els que no tingueu espera, escolta, res, al moment i ja està. La marmelada artesana, com l'hem de conservar? On s'ha de guardar? Mira, si no està oberta, o sigui, si està tancada, Sanitat ens obliga a posar una data de consum preferent, ja no caducitat, consum preferent de 2 anys. De fet, una marmelada artesana no caduca mai de la vida. Com més temps passa, més bona és, però sí que ens obliguen a posar una data de consum preferent d'aquests 2 anys. Però si tens una marmelada artesana a la despensa que se t'ha quedat a darrere i la treus i dius, ostres, fa 3 anys que està aquí, menja-te-la, perquè està perfecta i inclús encara tindrà més solera que acabada de fer. Molt bé, això sempre quan no l'haguem obert abans, eh? No, clar. Sí, un cop obert ha d'anar a la nevera, això per descomptat. I a la nevera pot durar doncs, mesos, o depèn de lo ràpid que te la mengis, igual dura una setmana que dura un mes. A la nevera també van les que compres a grans superfícies que tenen 1.000 estabilitzadors i de més, i també un cop obert han d'anar dintre de la nevera, conservar-la amb una temperatura. A veure... Quants pots de marmelada que feia a l'any? Uns 12.000. Uns 12.000 pots, clar, deia això, com pot semblar molt, home, 12.000 pots, clar, per una casa, per cadascú, són molts, però per un obrador, com dèiem, via de negoci, des del punt de vista de parlar de supermercats, doncs això, al supermercat segurament li dirà, escolti, això és la xocolata del lloro, no, amb això no omplo en gaire supermercats, no? Per tant, és difícil... col·locar aquest tipus de producte als supermercats. Una altra cosa són les botigues de tota la vida, no? Això també... Hi podem trobar aquest tipus de productes? Aquest és el nostre nínxol de venda, que són tot el que són botigues de fruita i verdura, pastisseries, xarcuteries de coses selectes... Aquest és l'espai on es poden trobar aquest tipus de marmelades. En un supermercat no la busquis perquè llavors perd la connotació d'artesà. Si tu fas 50.000 pots l'any, vol dir que tens una màquina allà tot el dia, xiqui-xiqui-xiqui. Vull dir, jo sóc una persona, tinc 2 mans i les hores que tinc, tampoc no... Ara hi posarem aigua al vi. Escolti'm, però és que les marmelades artesanes són més cares que les del súper. Clar, i ho han de ser. Ho han de ser perquè són d'una qualitat que no té res a veure amb les marmelades del supermercat. No és el mateix fer 12.000 marmelades que fer-ne 120.000. Òbviament, les despeses es reparteixen entre 120.000 o es reparteixen entre 12.000. I els productes utilitzats? Els productes, clar, és que no, els productes que utilitzem no tenen res a veure. És 100% fruita. 100% fruita. Sí, perquè a vegades si mirem... Això com els sucs, no?, d'aquests que venen amb els brics i totes aquestes coses, que si mirem a l'hora de la veritat el contingut que té real de fruita, gairebé el 80% o 90% és aigua, a vegades, no? Un 2% de fruita, un 3% de fruita, dius, perdon? Per sort sí que veus en els supermercats i a grans superfícies, cada cop la gent estem agafant més consciència de llegir i aprendre a llegir aquestes etiquetes, gràcies a Déu, perquè això ens porta a portar un menjar més saludable. I la gent se n'adona. Tu agafes una marmelada d'una marca comercial, qualsevol, i veus un 3% de fruita, dius, ai, mare de Déu. I quan ja te'n vas a la part ensucrada, dius, bueno, ja deixo de mirar, la torno a deixar on estava, i serà que no. Potser perquè ja no ho tenim molt fàcil tenint a la Cristina tan a prop, no? Però no val la pena. Ens queda res, un minutet de programa, però no voldríem acabar sense que aprofitin per descaradament vendre el producte. Vendre la trobada, cap, i tant. Cap problema. Sí, sí. Com? Bé, jo convido a tothom aquest dissabte, dia 16, a que vinguin a Tiana. A partir de les 10 del matí, el senyor alcalde Isaac Salvatierra farà la inauguració oficial de la trobada. Després, a continuació, hi haurà un tast valorat. Això vol dir que hi haurà un concurs de marmelades, cada paradista portarà un pot per fer un tast valorat, que hi haurà 3 persones que faran la degustació i la valoració, i hi haurà un guanyador que s'emportarà un premi, i després, durant tota la tarda, doncs, estarem allà fins a les 8 del vespre, per tant, que penso que és... no s'ho poden perdre, és una qüestió única, no sé si es repetirà, si hi haurà una segona trobada, no ho sabem, però de moment que aprofitin aquest dissabte. Molt bé, tenim Tiana negra, tindrem Tiana dolça també, eh? Correcte. També, Que, també, per acabar, regidora,
què ens ha de traure per venir a Tiana aquest cap de setmana? Bueno, el món artesà és molt particular i molt característic, per tant, jo, només per això jo ja crec que és una bona trobada. A més, per conèixer el magnífic poble que tenim i poder incentivar tots els nostres comerços locals. Doncs vinga, tota la gent que els agradi, que els encanta la melmelada, i bona melmelada i saludable melmelada, ja ho saben, dissabte, punt de trobada, plaça de la Vila, a Tiana, trobada del món artesà de la melmelada. Cristina Martorell, Jessica Herrando, moltes gràcies de veritat i que sigui un èxit. Gràcies a vosaltres. Us serà. I ho hem de deixar aquí demà més a l'entrevista de Mataró Ràdio. Fins aleshores, adéu-siau i que tinguin molt bon dia.